Ja tenim aquí els Sanfermins 2014. Blau es tenyirà de vermell per aquesta ocasió. Regal de panyoletes als 300 primers. Frito la mecànic. Banyes, moltes banyes. A la sala de lux, el nostre DJ resident, Manel López Akamamomo de Confusion Records, presentant com a primícia el seu nou tema amb la formació Looper Funk. A la sala Beach Club, el nostre DJ resident, Sergio Calero. Free Photocall i molt més. Preu entrada més consumició, 10 euros. Preu entrada més consumició, RRPP, 9 euros. Viu l'estiu més blau de la teva vida. Blau, l'Ametlla de Mar. We'll be right back.